d'ensenyament on venen els estudiants que tot just estan acabant secundària per mirar quines formacions poden fer a partir d'ara i intentar trobar resposta a allò de què vull fer en un futur. A mí me gustaría estudiar medicina, publicidad y relaciones públicas, física, INEF, enfermería o alguna carrera que estigués lligada amb els esports o amb el cos humà. Pues la veritat és que no tinc molta idea, però suposo que alguna enginyeria o alguna cosa així. Sí, quiero ir a Inglaterra a aprender inglés. Jo ni idea. Estic entre anglès o una llicenciatura. Arquitectura. Doncs no ho tinc molt clar. Doncs de gran vull ser metge, veterinari. Jo vull ser enginyer informàtic. Jo enginyer. Pues jo m'agradaria estudiar la carrera de publicitat. Però tu què vols de sortir els anuncis, que això és diferent. No, a mi m'agradaria idear-los jo. Si vols et contracto tu per fer el meu anunci. Fixa't. Escolta, i com que estàs davant de l'estant aquest d'anar a estudiar fora? Sí, bueno, perquè si tens uns estudis de fora, primer que coneixes més món, que a mi això m'agrada molt, i després que, per exemple, als Estats Units l'estudi és molt més sèrio i llavors... Aquí no som serios, llavors. Sí, però als Estats Units una mica més. I l'anglès el portes bé per això? Sí, l'anglès molt bé. Ens fas una demostració? Tu fes-me una pregunta i jo et responc en anglès. Què voldries estudiar als Estats Units? I want to study publicity. Què fas tu per aquí al saló? Hola, què tal? Doncs mira, estic des del dimecres fent una miqueta d'animació musical, estem fent ràdio en directe, tot el que succeeix aquí doncs s'emet per totes les freqüències de Flash FM i a banda d'això doncs estem al contacte directe amb els estudiants que es volen informar sobre el seu futur professional. I tu no t'has pensat de fer alguna formació, alguna cosa? Tu aquí no estàs per això, no? O què? No, a veure, jo sempre intento formar-me, de fet ara estic estudiant anglès i sempre intento aprendre, no? Moltes coses són de forma autodidacta, cada vegada aprendre més amb el tema de la producció. Ràdio, per exemple, fa anys enrere, abans d'entrar a Flash, vaig fer un postgrau de ràdio i televisió. Vull dir, sempre crec que està bé, doncs, com que tot evoluciona tan ràpid, doncs, de formar-se, no? I estar, doncs, al dia. Tu venies aquí de jovenet o què, pel saló? Doncs em sembla que no. Coses dolentes també surten, però no era massa bon estudiant. Jo volia deixar-ho. Vaig repetir un curs. Escolta una cosa, però llavors tu què vas estudiar per acabar la ràdio? A veure, jo vull saber els inicis. És que fliparies. Digues què vaig estudiar. No sé, tu vas fer cuina i ja estàs aquí a la ràdio al final. No, vaig fer, atenció, vaig fer empresarial. Empresarial i no en tenia prou que vaig fer ADE, o sigui, vaig fer dos anys més de formació a la universitat. Doncs mira, jo venia d'un banc i allò no m'omplia i vaig dir, mira, saps què? A mi m'agrada la música, m'agrada punxar. Em vaig tirar a la piscina, tot i que els meus pares no volien. Al final, doncs, he fet el que m'agrada i espero continuar durant molts anys, sigui fent ràdio, sigui punxant, sigui fent música. O sigui que consell, dic jo, fer el que t'agrada, no? Una mica? Sí. Per molt que no tingueu clar ara mateix què voleu fer en un futur, sempre és bo doncs, triar alguna carrera, alguna especialitat, doncs que sigui com un comodí, perquè sempre és bo tenir formació. Ja ho heu sentit. Gràcies, Marçal. Vinga, a vosaltres. Perdoni, vostè és el Mr. Bean, no? I'm from London. I vostè què fa aquí? There's the British idioma process the idioma for children that just For children, com aquests que tenim aquí. okay, it's very important, so important. Perdona, i això com va? Fas anar el robotet amb les dues piles aquestes? Sí. Amb aquest comandament que veus aquí, és sensible al moviment, veus? I aleshores ell, si jo l'inclino més o menys, el faig girar un cantó o un altre. Ho veus? I ha passat a la història el tema dels botons. Sí, no, això els botons ja està. Des que va aparèixer la Wii, i especialment els telèfons mòbils, que han afegit el sensor de posició. I l'han abaratit tant que ja surt més a compte un sensor de posició que un botó. Què us pregunten els estudiants aquí? Les preguntes van molt centrades a pla d'estudis, notes de tall, que és una de les coses que preocupa més als estudiants de batxillerat. Per exemple, en el cas de comunicació, periodisme, la nota de tall de l'any passat va ser un 11,75, que és gairebé al mateix nivell que medicina, però al final, això al final es tradueix en un equivalent d'un 8,5, una cosa així. L'important és que la gent tingui una actitud optimista, faci carrera, faci cicle formatiu, faci el que sigui. Acabo de veure una dona vestida de reina per allà, que no sé què hi fa, vaig a preguntar, vale? Hola. Hola. Que estàs molt maca tu, no? Vestida de reina d'època. Es que me gusta vestir así los viernes. ¿En serio? Soy de la Escuela Internacional de Protocolo. Ara, per estudiar protocol no has d'anar vestit així a classe, no? Suposo. No hace falta, puedes venir normal vestido. Què esteu fent aquí exactament? Estem fent esferificacions. Nosaltres som de Ciència i Tecnologia dels Aliments i el que fem és una esferificació amb alginat sòlid i una solució de calci i el que fa és algo que és líquid es transforma en un gel. I llavors la paraula com es diu? Esferificació. Esferificació, difícil. Bueno, d'esfera, no? D'esfera, clar, és veritat, jo també. Aquí tenim el resultat. A veure. Això es menja o què? Sí, pots provar.
Sembla com És suc d'aranya, doncs no passa res. La majoria de gent que s'acosta a aquest estant em pregunta sobre la ruta Carnet Jove 2012. Són un seguit d'avantatges que tenen tots els socis del Carnet Jove que poden utilitzar a nivell de tota Catalunya i fora de Catalunya. Hi ha moltes més coses. Hi ha un programa darrere, que és el programa Connecta't, on hi ha una sèrie de beques, n'hi ha del disseny, ràdio, les lletres. I per si fos poc, el Carnet Jove també ofereix descomptes en més de 350 centres de formació, en acadèmies d'idiomes i cursos d'idiomes a l'estranger, en escoles de música, d'informàtica, estètica, perruqueria, dansa, teatre, cuina i belles arts, entre molts d'altres. Pels que ja pensen en treure's el carnet de conduir, també hi ha descomptes en moltes autoescoles. I fins i tot hi ha un descompte especial pels que visitin el Saló de l'Ensenyament i el Saló Futura. Sara, reportera jo. Becada del matí la mare que el va parir. Com et vas interessar per fer aquesta beca del Carnet Jove? Doncs mira, una amiga meva em va dir: Sara, he descobert una beca de ràdio i t'has de presentar. Jo li vaig dir: no, Anna, què dius? Que no me la donaran, que jo no serveixo per això. I Sara, intenta-ho. I t'asseguro que jo en aquell moment no era conscient del que això arribaria a enriquir la meva vida i... Tu has descobert que la ràdio és lo teu, definitivament. Ja ho tenia bastant al cap, que era el meu, però sí, jo crec que com més hi estic, més m'agrada. I a part, aprendre de gent que sent passió per l'ofici, jo crec que és els millors professors que pots tenir. Que demanin les beques del Carnet Jove perquè és una oportunitat única per començar en el món professional d'allò que més t'agrada. Molt bé. Així bé. I del Saló de l'Ensenyament passem al Saló Futura, que està aquí dins, on hi veurem l'oferta de màsters i postgraus. Què busques? M'estic registrant al portal per tenir informació després. Què hi trobem aquí al Futura? Doncs bé, trobem l'oferta de màsters i postgraus tant propis com universitaris i trobem un perfil de gent que no és tan, diguem, gent tan jove, que ve directament dels graus cicles formatius de graus superiors, senzillament gent que ja està en actiu, està treballant. Els diners són un fre a l'hora d'escollir formacions? Doncs sí, bueno, precisament en aquest moment sí, és un fre bastant important. No sempre, però en molts casos. Però bé, a la universitat tenim algun tipus de descompte, com el del Carnet Jove, a d'haver estudiat alguna altra titulació dins de la universitat, si hi ha de la comunitat de la universitat, que això sempre ajuda, facilita una mica el tema de l'inscripció. De quins màsters voleu informar? Bueno, ya sobre el MIPE, que es el máster interuniversitario en psicología y la educación. Para buscar cursos formativos de másters y MBA. Y además, bueno, estoy intentando ver si hay algún tipo de descuento en el Carnet Jove para hacer algún curso formativo. Molta informació de màsters, però estan a un preu molt car. I m'agradaria algú relacionat amb la rehabilitació, la construcció, energies renovables, aquestes coses. I creus que en els temps que corren tenir un màster és diferencial? Ni idea. Abans era diferencial i ara és bàsic. Jo crec que és una opció que està elegint molta gent precisament per això, no? Perquè està tan complicat tot el tema professional que la gent, clar, com més coneixement específic del seu perfil té, doncs té més oportunitats a l'hora de o bé muntar-se pel seu compte algun tipus d'iniciativa o bé incorporar-se en alguna estructura ja en curs. Segurament sí, perquè amb la poca feina que hi ha, quanta més especialització tinguis, més podràs competir contra altra gent, encara que són massa cars. Mira, ara estic acabant el grau d'Humanitats a la UOC, estic estudiant virtualment, i llavors havia pensat, quan em gradués, que estic al darrer any, potser fer un màster de continuïtat. I Max és massa gran, no?, per estudiar? No, que va, jo que fins que es jubiles has d'estar estudiant. Quants anys tens, tu? 36. Què et sembla? No diguem a ningú. Sí. Hola. Hola. Teniu algun màster de periodisme, reporterisme? Sí. Mira, tenim aquest màster en periodisme avançat reporterisme. Ah, perfecte per mi. Doncs mira, sempre es poden aprendre coses noves, Quedo per aquí.